Pas enrere dels maristes, després del balsàmic triomf obtingut a Casagemes. Els de Javi Espinosa van patir un daltabaix a la plana contra la S d'Hospitalet, de forma molt contundent. Massa, tenint en compte que a més es tractava d'un rival que es trobava dues victòries per sota. Els balonins es trobaven en el millor moment anímic de la temporada i per allargar-lo eren conscients que havien de sortir a mossegades al primer minut. A la pràctica, però, res va sortir com s'esperava i l'equip va tornar a evidenciar problemes que semblaven enterrats en un enfrontament que van arribar a perdre de fins a 33 punts de diferència. El resum ràpid és que avui hi ha hagut un equip que ha sortit amb desig, amb ambició i amb ganes de guanyar el partit i l'altre no. L'altre no ha sortit a jugar, no hem respectat el rival, ens han passat per sobre des del minut 1, primer per no voler i després per no saber gestionar bé la frustració d'anar per darrere en el marcador. A mitja part, al descans, hem parlat, hem dit d'ajustar algunes coses, de sortir sense por, de no teníem res a perdre, anàvem bastants punts avall i semblava que en algunes situacions robàvem pilotes, fèiem 2+1, hem trobat algun tir alliberat, però és això. Després ells ens feien 2+1, perdíem boles, que la primera part també hem perdut moltes pilotes. Sí que hemos intentado minimizar sus virtudes, sabíamos que Adri Rivas es el cerebro del equipo y hemos intentado desde el minuto cero intentar que él no pensara, que pensara el resto del equipo. Sí, es verdad que no han tenido acierto en el primer y en el segundo cuarto y eso yo creo que también les ha penalizado mentalmente para no estar en el partido. Y nosotros hemos hecho un partido muy serio, o sea, veníamos de ganar de Ciutat Vella con confianza porque venimos de una época difícil, de resultados no buenos, y bueno, ahora parece que la dinámica ha cambiado y llevamos dos seguidas. ¿No? Totes les coses bones que els de Badalona van adquirir la setmana anterior van deixar de funcionar. Pilotes perdudes, manca d'encert i, sobretot, per estar més pendents d'altres aspectes fora del joc en si. Al davant, la S va trobar-se, a més, amb el millor partit ofensiu de la temporada, i és que els blaus van anotar més de 72 punts per primer cop aquesta temporada, per acabar amb 88. Y van a aprovechar para signar un match muy completo. Estábamos construyendo cuando fuimos a Minguella hace 3 semanas que ganábamos de 15 y perdimos. Y ahora, parece, pues bueno, la construcción poco a poco del edificio, parece que ya tenemos los cimientos y ahora hay que intentar tirar para arriba, ¿no? Bueno, muy contento por los jugadores, sobre todo, porque están en un pozo y yo creo que ahora ya ven la luz o el final del túnel. Al que més por em feia era que para jugar un día B pensarnos que ya está y que era más millors. Ens pot la frustració, ens venen els fantasmes, deixem d'ajudar-nos, deixem de defensar, de tenir confiança, saltar l'ajuda, anar al rebot. Estem més pendent de l'arbitratge que de nosaltres mateixos. Hem tornat a col·lapsar en atac i això feia que després de darrere no hem sabut ni seguir l'scouting, hem deixat els seus tiradors lliures i no ens han sortit les coses. Al final, els nervis i la precipitació a la Demar van portar desqualificacions, com la de Roger Franch per dues tècniques. A la pista, Quim Franch i Canillas van anotar-ne 13 cadascun. Ho intentaven a la desesperada, tirant més de cor que de cap, però la diferència ja era insalvable. Ara la Demar tindrà setmana de descans, abans d'afrontar l'últim partit previ a l'aturada nadalenca, que serà un test a la complicada pista del Ciutat Vella.